El preu d'un avió militar és equivalent al preu de 25 escoles. Amb aquesta frase es començava la xerrada que feia referència a la despesa que suposen els militars espanyols. L'any 2012 la despesa militar espanyola va ser d'uns 18.000 milions d'euros i enguany, l'any 2012, es preveu que es gastin 17.000 milions d'euros, el que suposa tan sols una retallada del 6%, quan en altres sectors s'han arribat a retallar un 30%. Aquestes són les dades reals que ens mostrava Txema Moya, tot i que el govern mai arribarà a fer públiques aquestes dades. Aquí el ponent va plantejar als assistents el fet de si creuen que és necessari o no tanta despesa militar. Txema Moya, col·laborador del Servei d'Informació de l'Objecció Fiscal, va explicar també a través d'un vídeo com fer l'objecció fiscal, el que defineixen com un acte de desobediència civil, negació a col·laborar amb l'Estat en la preparació de les guerres i manteniment de l'estructura militar. I es fa en el moment de realitzar la declaració de la renda. No pagar aquests diners a l'Estat i destinar-los a projectes socials. Joan García i tu podeu deixar... Després de mostrar com fer l'objecció fiscal i d'ensenyar una comparativa de dades de la despesa militar, es va obrir un torn de paraules entre el públic i el ponent en què es va poder establir una comunicació entre els assistents. La xerrada va ser organitzada per diversos col·lectius d'indignats i entitats del Baix Montseny. O preferim que aquesta contribució